que hem fet és buscar receptes, però també se'ns demanava que fos un llibre coral, que fos un llibre on intervinguessin cuiners, no? I clar, el primer quan fas un llibre d'aquests sempre és pensar doncs, amb els cuiners estrellats. I però escolta, aquí posem els noms dels cuiners mediàtics i això es vendrà com xurros. Però després vam pensar, i això quin sentit té? La gent està farta de sentir parlar dels cuiners. A més, el Ferran Adrià no ha vist una garrafa en sa vida, o sigui, les ha vistes, diguem, però no les ha fet servir a la cuina. Per tant, no té sentit que ara li demanem que ens faci una recepta en garrafa perquè és forçat. I no és el que toca, diguem. I el que tocava era donar un premi precisament a la gent, a tots aquests restaurants professionals més anònims que ja porten molts anys compromesos amb aquest producte. I vam creure que era l'hora de premiar a través d'aquest llibre o tenir un reconeixement a través del llibre de tota aquesta gent, no? Que ha estat treballant amb la garrofa sense tenir aquest reconeixement. No? Llavors, el receptari es compon de dues parts. Una part que són aquestes receptes que han aportat els professionals. Hi ha de tot tipus, hi ha des de restaurants de cuina creativa fins a restaurants que fan cuina del dia a dia, més senzilla. Hi ha tot, és un llibre molt transversal, vull dir que està molt bé en aquest sentit perquè hi ha receptes per totes les capacitats i les possibilitats. Per tant, tothom trobarà les receptes que els agraden. I l'altra part del llibre és la part que hem fet la Fundació Alícia, que són el que fem nosaltres. Nosaltres no fem receptes acabades, diguem, no creem plats, el que creem són tècniques, desenvolupem tècniques. No? Llavors, el que hem fet són receptes bàsiques. Què hem volgut fer amb aquestes receptes bàsiques? O què hem volgut transmetre? Bueno, el que s'ha dit ja aquí, no? Que la garrofa és desconeguda. En els casos en què és coneguda, és identificat com un producte de substitució de la xocolata. I molta gent l'està fent servir com a substitució de la xocolata, que és fantàstica. El que passa que en un món, en un moment on tenim xocolata, doncs perd bastant sentit el tema de la substitució. Es pot fer en un moment donat el joc de fer servir la garrafa com a xocolata, però ja no és la necessitat aquella de substituir, diguem, el producte original. I evidentment, jo el primer, si tinc xocolata, la majoria de coses la faré amb xocolata. Per tant, vam pensar que no era el camí i tampoc centrar-nos només en la pastisseria. La garrofa s'associa al dolç. Per què? En el fons no ho sabem, perquè no és tampoc especialment dolça. És una mica dolçenca, però tampoc és especialment dolça. Llavors vam pensar, provant-la amb la Núria i provant de fer coses, vam veure que utilitzada en mesura, la complexitat aromàtica i els gustos que ens aporta són molt interessants, però utilitzada d'una manera diferent. Si fem un pa de garrofa, no hi posem tot farina de garrofa o la meitat farina de garrofa, hi posem una petita part, perquè el que volem és que tingui gust de garrofa, però que no passi el que passa moltes vegades amb la garrofa, que embafa, que té un gust tan penetrant i tan fort que la que fas dos queixalades ja no vols menjar-ne més. Per tant, és trobar aquest equilibri, i això és el que hem buscat. Hem buscat de fer servir la garrofa, donar-li una nova utilització. Per això dèiem en la introducció del llibre una nova cultura de la garrofa. I va una mica en línia d'això, de fer-la conèixer al consumidor, però a més fer-la atractiva, perquè realment ho és, perquè és un producte que té bon gust si s'ha fet servir. Abans dèiem que no faríem un pa de canyella només amb canyella i aigua, hi posaríem farina i una miqueta de canyella. Doncs la garrofa és el mateix. La garrofa és el mateix. Ja no l'hem de veure com un producte de segona ni com un producte de substitució, sinó que l'hem de veure gairebé com un condiment a la cuina. Hem fet arrossos, hem fet pasta, hem fet gelats, hem fet de tot. I es pot fer i a més queda bo. Els nostres companys aquí que s'han atipat de provar garrofa donen fe, diguem, que les elaboracions que es fan són bones. Per tant, el que proposem és això. I a més, ara que és tendència la mirada a lo local, tots els grans cuiners del món estan posant valor en les coses més locals i més properes, diguem, una d'elles, i que en aquest cas és una mica la ventafocs de les coses locals, doncs per què no li fem el vestit de princesa, vale? Que és el que hem intentat fer amb aquest llibre. Res més, no em vull enrotllar, només dir-vos això, que creiem que és una nova manera d'entendre la garrofa i que creiem que pot ser molt atractiu i que pot arribar a ser tendència, com a mínim, al territori. I els cuiners al territori, quan descobreixin el producte, quan el provin
i quan vegin aquesta nova, aquest nou enfoc, jo estic segur que pot ser un èxit. Moltes gràcies.